Som de Menorca i faig del camp, vesina d'un petit poble que es diu Migjorn. Bon vespre a tots els aquí presents i moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest pregó que és el preludi de la festa gran del poble del Migjorn. Reconeixement públic a la dedicació constant del Conquet, que és un gran referent del nostre ball popular. De totes les actuacions que feien, tenien per costum reservar el darrer ball per el Conquet i la seva filla. Solia ser una jota amb compassos diferents als que ballaven normalment, com és el peu coix, els lanceros i també alguns d'altres.